dades de l'EPA del tercer trimestre de l'any reflexen una evolució positiva del mercat de treball com a conseqüència de la reactivació del sector turístic i, per tant, doncs, la creació d'ocupació al sector serveis en els mesos de l'estiu. Tot i aquesta bona dada de creació d'ocupació, doncs, hem d'alertar que aquesta ocupació que s'està creant és positiva en quantitat, però no ho és en qualitat. Augmenta la temporalitat, augmenta la precarietat, augmenten els baixos salaris i, per tant, tenim quantitat, però no tenim qualitat. Hem d'alertar també, doncs, que augmenta el número de persones en situació de vulnerabilitat que estan a l'atur, augmenta l'atur en les persones majors de 55 anys, la meitat de les persones que estan a l'atur ho estan des de fa més d'un any i d'aquestos la meitat porten ja més d'un any, més de dos anys en situació d'atur. Hem d'alertar també que, tot i les bones dades de creació d'ocupació, s'ha creat ocupació. Si comparem aquestes dades amb el 2019, amb el tercer trimestre del 2019, abans de la situació de crisi sanitària, podem veure que tant el sector de la construcció com el sector serveis s'han creat més de 23.000 llocs de treball, però en canvi al sector de la indústria s'han destruït 30.500 llocs de treball. Això significa que no estem caminant cap a aquest necessari canvi de model productiu que generi llocs de treball de qualitat i que generi un sistema que sigui més just, que sigui més solidari i que sigui més sostenible. Per tant, calen canvis substancials. Cal començar per la derogació de les reformes laborals. Serà l'única manera de poder crear ocupació de qualitat. Cal que pugi el salari mínim interprofessional. El 2022 s'ha de posar en 1.000 euros per poder arribar al 2023 al 60% del salari mig del país i, per tant, doncs, acabar amb els salaris de misèria. Calen a Catalunya uns pressupostos que siguin suficients per acabar amb totes les retallades que hem estat patint els últims anys. Cal abordar la situació de vulnerabilitat de milers de famílies a Catalunya, doncs, que tenen a tots els seus membres en situació d'atur i que no tenen ingressos. Ha augmentat el número de persones pobres a Catalunya, ha augmentat la desigualtat i, per tant, doncs, cal posar mesures urgents i suficients, doncs, per acabar amb aquesta situació.